L'Alzheimer és una de les malalties neurodegeneratives més conegudes per tothom, però realment sabem en què consisteix, com funciona el cervell i com aprèn i desaprèn el nostre cervell. Hi ha tants Alzheimers com persones. Per parlar de memòria, d'oblit, d'aprenentatge i de desaprenentatge, tenim amb nosaltres el doctor Gonzalo Sánchez, neuropsicòleg de l'Institut de l'Hospital del Mar, en investigacions mèdiques. Què tal, doctor? Com estem? Hola, bé, bona tarda. Podríem dir que el nostre cervell és com una màquina d'acumular informació, memòria... Simplificant, podríem dir que sí, perquè una de les funcions principals del cervell és emmagatzemar, guardar aprenentatges. Mm-hmm. Doncs avui, al plató d'aquí de la Marató, hem simulat la vida de la memòria d'una persona i tenim un escenari fosc on ara mateix hi veurem cares que vostès des de casa segur que coneixen, actors coneguts d'aquesta casa de TV3. I hem dividit l'espai en diferents etapes de la vida. Primer comencem amb un cervell que encara no ha enregistrat gairebé res de memòria. El nadó acaba de néixer. Què passa? Sí, fins i tot abans de néixer, no, al ventre de la mare, els nadons ja aprenen, ja tenen certa memòria, són capaços de reconèixer la veu de la mare. I durant el primer any, fins i tot, doncs ja de seguida aprenen a caminar, a parlar, i tot això també és memòria. Uh-huh. La memòria es va desenvolupant, el nen va creixent, i els tres primers anys són vitals. Sí, durant els primers anys es dona uns aprenentatges a un nivell vertiginós. Aprenem a caminar, anar en patinet, a saltar, però no només això, sinó també doncs, a vestir-nos, a dutxar-nos, uh-huh. Tot el tema de ser per ser independents a la vida. Uh-huh. El nen va creixent, es converteix en un adolescent i comença ja amb un tipus de treball mental més complicat, més complex. Clar, gràcies al llenguatge podem arribar, doncs, a assolir totes les habilitats potser més acadèmiques, tota lectura, escriptura, raonament abstracte, però no només això, sinó ús de tecnologia, cuinar, diguem, activitats complexes de tot tipus. Recopilem memòria, moviment, memòria més complexa i també, durant tot aquest procés, el cervell treballa la intel·ligència emocional i les emocions. Sí, senyor. No només parlem d'aprenentatges racionals, sinó també hem d'aprendre a nivell emocional. Hem d'interpretar què pensen els altres, aprendre a identificar els nostres propis sentiments, i això és molt necessari per funcionar la vida. Clar, has de saber el que sents tu i el que sent l'altre per saber on som. Mm. Molt bé, arribem a un estadi de la vida, la plenitud, la maduresa, en què ja som capaços de sentir, fer i fer moltes coses alhora, vaja. Sí, senyor. Pensament complex, ja, eh? Aquí tindríem un exemple d'integració de tot això que hem anat veient, no? Anem acumulant aprenentatges i aquí veuríem doncs, un senyor a la flor de la vida, en la que a nivell laboral doncs, ha d'estar pendent de la feina, aquí potser està a la vegada pensant que ha de comprar tomàquets quan surti per fer el sopar... No, comprar-los no, perquè ja els té. En tot cas, ha de començar ja a pelar i a fer alguna cosa. Bueno, ara no ens escolta perquè està realment molt ocupat. Clar. Però segurament està pensant en això. Què faré després per dinar, ara que estic treballant? És a dir, el nostre cap ja treballa en moltes direccions al mateix temps. Inclús emocionalment també deu sentir coses i deu estar donant-li voltes als sentiments, no, potser? Sí, senyor, potser ha d'identificar si el seu cap té un bon dia per si li demana un augment avui o s'espera la setmana que ve que guanyarà el Barça o el que sigui. Que sàpiga ell que mai és un bon moment per demanar un augment en tot cas, eh? Arribem, després de la maduresa, a la vellesa. Sí, senyor. La vellesa, tot i que es dona certa pèrdua, no, en la capacitat d'aprendre coses noves, potser ens costa trobar aquella paraula en el moment indicat en què la necessitem, però en general la persona doncs, és independent, pot seguir fent la seva vida. És a dir, que falla aquella cosa de no sé on hi deixar les claus, com es deia aquell actor que m'agradava tant, però això són coses naturals de la vellesa. Absolutament normal. Què passa quan hi ha algunes coses que realment no són pròpies de la vellesa? Quan ho detectem, això? Llavors, aquí... Tot i que, com comentaves, hi ha tants Alzheimers com persones, cada persona té la seva evolució, però hi ha un cert patró comú en el que tot això que hem anat veient es va perdent d'una manera més o menys progressiva. És a dir, si ara hem anat endavant i la memòria ha anat treballant, ara gairebé podríem anar enrere, que és el que fa l'Alzheimer. Sí. Abans de que poguéssim parlar de demència, tipus Alzheimer, arribaríem doncs, en un moment en què, com aquest senyor, doncs, tindria més problemes de memòria del que li toca per edat... Potser no podria fer tantes coses alhora, es deixaria alguna cosa, no? I no rendiria com ho feia abans. Tot i això, seria encara independent en la vida diària amb més esforç. És a dir, aquest senyor, que comença a perdre certa memòria i concentració, encara no se n'adona que és res greu i molt probablement encara no va al metge.
A veure, si hi va, perquè se'n pot adonar. Ho pot suplir amb calendaris, agendes, etc. I si se n'adona i va al metge, potser el metge li diu, fa una exploració de memòria i li diu, toca, diguem, té més problemes del que li toca a vostè. Però encara és independent, doncs no hi ha demència, llavors s'hauria de vigilar, s'hauria de fer un seguiment. Llavors, quan ens n'adonem que realment podem patir una malaltia greu? Clar, aquí ja arribaríem a la fase de, que podem dir, de demència de la malaltia d'Alzheimer. Aquí la memòria ja es veu tan afectada que, per exemple, doncs, estaríem desorientats en temps, és a dir, tot i que mirem al matí el calendari, no ens en recordem, i la persona pregunta cada 10 minuts a quin dia som, a quin dia som. Més endavant apareixeria la desorientació espacial, no? En llocs nous, li deixes un lloc nou i no seria capaç de tornar a casa. I més endavant ja fins i tot en llocs coneguts, a la porta de casa, doncs no saber ben bé on som. Si una persona, doncs, parlàvem d'activitats complexes que s'adquirien aquí, cuinar, la senyora que feia la paella cada diumenge, perfecte, doncs, quan la fa ja s'equivoca amb els ingredients, se li crema, la sal ja no està al punt, etc. I començaríem a parlar de dependència amb activitats més o menys complexes, però ja hi ha dependència. I molt probablement el propi malalt a vegades no se n'adona d'això, però sí que se n'adona la gent que el cuida o la gent que està al costat seu, les seves parelles, els seus fills. I llavors, després d'aquesta desorientació, també passa que a vegades costa reconèixer els sentiments i la relació dels uns amb els altres. Pares que no reconeixen fills, parelles, etc. No? Sí, a nivell d'aquests aprenentatges emocionals també es veurien afectats. Parlaríem doncs, en un inici d'apatia, és a dir, de pèrdua d'interès amb el que m'agradava, amb els altres, amb el que fa la parella, amb el que fan els fills. No? Fins i tot podrien aparèixer doncs, aquests pensaments, ja, creences que no són certes, de jo no perdo les coses perquè me n'oblido, sinó són els altres, que me les amaguen, que em volen... Sí, tot aquest tipus de pensaments. La pèrdua de memòria avança i anem, com si diguéssim, enrere amb l'Alzheimer, i llavors ja comencem a tenir problemes no només d'orientació i emocional, sinó de mobilitat. Quan les coses més bàsiques, ja parlaríem de... si hi havia certa dependència per cuinar, etc., aquí ja parlaríem de coses, doncs, més bàsiques, com és el vestir-se... Ara, per exemple, ella no se sap cordar la sabata. Clar, seria un exemple. Ha perdut la memòria de com s'havia de cordar la sabata. Necessitaria ajuda ja d'una persona per coses més bàsiques, això. El vestit, el bany, la higiene, tot aquest tipus de coses. I l'últim estadi de la malaltia, tirem enrere i tornem al principi de tot. Aquí s'aniria perdent progressivament el primer que parlàvem, no? La mobilitat, fins i tot al final hi ha el caminar, el somriure, la parla, i a poc a poc aniríem arribant a aquest estat, no? que tornaria a ser una miqueta doncs, com el nadó. Tornaríem a ser com un nadó. Doctor, això és l'Alzheimer a dia d'avui, però com serà en el futur? A veure, encara s'ha d'investigar molt, i encara que nosaltres no ens aprofitem d'aquesta recerca, sí que segur que els nostres fills i els nostres nets ho aconseguiran. Sí. De tota manera, si hi ha una cosa que no es perd fins al final, encara que haguem tirat enrere en un estadi gairebé de nadó, i és que hi ha un punt d'emoció, hi ha un punt de reconeixement emotiu que pot tornar en qualsevol moment. Aquest senyor que està al mirall, potser... Sí, anem-hi. No es reconeix amb ell mateix, no es reconeix els familiars, però quan ve una persona que l'estima, li fa una abraçada, un petó, no? Diríem que sí que això perdura, no? Encara que s'hagi perdut el propi jo, això és capaç de reconèixer-ho. Doncs, doctor, moltíssimes gràcies per haver vingut. El que dèiem, la clau de tot sempre, com deia ara el doctor, és la investigació, la recerca, seguir investigant com comença aquesta malaltia, com la podem tractar, com podem atacar i, a dia d'avui, com podem cuidar el malalt i com podem cuidar els cuidadors. Moltes gràcies, doctor, i moltes gràcies també a tots els actors de Polseres Vermelles, la Riera i Koala Moreno Manchón, que podrem tornar a veure properament aquí, a TV3. Gràcies per ajudar-nos a tots, de veritat, i voler saber més sobre l'Alzheimer.